Hola, iaia, com estàs? Feia dies que no parlàvem. Va, que t'explico com m'ha anat la setmana. Bon dia. Dilluns, ben d'hora, vaig cap al rocòdrom. El primer que he de fer a entrar és treure les sabates perquè com que el carrer està tot nevat, si no s'embruta. Llavors aquí passo la targeta, redis, em canvio el vestuari i me'n vaig a escalar. No pateixis, és segur, que hi ha colxonetes i primer faig escalfaments per no lesionar-me. I bueno, va, em poso els peus de gat, que són les sabates especials per escalar, que em fan molt mal. Tu no te'ls podries posar. No, ni de broma. Em queden els dits encongits. I aquí, doncs, bueno, començo a escalar. És segur, ja estic a mig metre de terra. I el de baix és colxoneta, per tant, tranquil·la. Començo per les vies més fàcils i després, doncs, bueno, intento fer-ne alguna més difícil. Hi ha diferents parets, és molt xulo el rocòdrom. I als matins normalment no hi ha ningú, per tant, superbé. Aquí, bueno, m'hidrato una mica, ballo una mica, estic bastant cansada, realment és una excusa per parar. El pròxim dia l'intentem, deixem cap baix. A fer alguna altra via i cap al gimnàs. Me'n vaig cap a baix, que hi ha més parets, i aquesta via m'agrada un munt, aquesta de color blanc. I bueno, ja està, m'he cansat, així que vaig cap al gimnàs. I al gimnàs, doncs, bueno, faig una mica d'exercicis aleatoris, la veritat, no segueixo cap rutina, però per fer veure que faig alguna cosa i per sentir-me bé. Aquí em canvio, que he de tornar cap a casa perquè tinc classe. Tinc 45 minuts caminant. Entreno fet, són les 11, crec. I passo per un cementiri que és gegant, és molt gran, hi ha un munt de tombes super elaborades. Arribo a casa, em preparo el dinar, que bueno, ja el tenia fet. Així que només me l'he d'escalfar i, bueno, cap a classe, que a la 1 començo. El professor es passa la classe escrivint a la pissarra i jo copiant. Classe feta. Avui fa molt fred, estem a menys 7 graus, sensació de menys 9 o menys 10. Tinc les orejas congelades. I res, la tarda doncs edito una mica els vídeos, després faig treballs de la universitat i doncs sopar una amanida superbona, em va quedar boníssima. Bé, doncs ja som dimarts. Doncs mira, al matí me'l passo estudiant i vaig cap a classe a la 1, una universitat xulíssima. Tinc la mateixa assignatura que ahir, l'únic que hem canviat d'aula. I després m'he de moure a 10 minuts caminant per a un altre edifici per anar cap a la segona classe del dia. Dimarts és l'únic dia que tinc 2 classes. I aquí, bueno, el professor explicant, som 4 alumnes a classe, a les 6 surto, i avui decideixo anar-me'n a córrer. No he corregut gaire, vull dir 5 quilòmetres i la meitat caminant, però bueno, no passa res. 5K done. Fem molt de fred, però a la vegada molta calor. Tinc les cames glaçades. Doncs després de córrer em faig una truita boníssima de cigrons que no m'ho esperava, però no se m'ha enganxat gens. No m'ho esperava perquè la paella és molt dolenta. Crec que m'hauria de comprar una nova paella, però no passa res. Sortim amb la Judit per anar amb els amics, però passem primer per la deixalleria a buscar uns patins que hem vist i ens han agradat. A Islàndia. Mira, iaia, aquest és l'Abel, el meu amic, i ens n'anem a Islàndia. Tornem cap a casa i fins aquí. Bona nit. Ja som dimecres. Bueno, al matí reviso una mica el vídeo per penjar, dino i let's go. Dimecres d'escalada. Ai,
Avui no fa tan fred com ahir, estem a menys 4 graus, sensació de menys 6 graus, i ahir estàvem com a menys 7 o així, i al migdia feia molt de fred. Avui, bé, de fet ara estic sobre una mica perquè estic pujant una de les poques costes que hi ha per Estocolm. Avui aniré a classe, demà sí. Vinga. Temptador al camp de futbol. A veure si me'n recordo de xutar. Yeah! Futbol. Vinga. No. Fora. Deixem enrere el camp i seguim cap al Rocco. Let's go! Ai, doncs ja hi torno a ser. Aquí desbloquejo una nova via que l'últim dia se m'havia quedat pendent. Una mica difícil, però no, realment ara ja la faig com superfàcil. Llavors vaig a fer una mica d'exercici al gimnàs i després estiraments per no tindre agulletes i cap a casa. És bastant com repetitiu, no? Bueno, sí, passo sempre per aquesta reixa per colar-me per entrar cap al cementiri, perquè és com més ràpid que s'hi pot entrar, vull dir, la gent hi passa. Però bueno, aquí arribo a casa, pujo cap dalt. Després d'una tarda que no me'n recordo què vaig fer, sopo una mica i m'asseco el cabell perquè sortim amb els amics. Aquí, català. Aquí. Aquí? Aquí, sí. Estic aquí amb la Jana, Molt bé! bevent una cervesa, una birra, Yeah! al frío. Encara és Nadal! Bona nit, te cuento Erasmus. No sé. El paper de Waterbacar, ¿no? Es un modelo nuevo. ¿Habéis visto? No sé qué veis si de mi bolsa. Pero bueno, es con Erasmus, ¿no? En plan... Aquesta nit sembla que ha nevat. Però ara con solet. Oh. Hem vingut a escalar amb la Clara. ¿Dónde vamos? ¡A patinar! Ai, què estem fent? Lligar la Gaudi? Sí, perquè tingui gustat. Sí, això, doncs... Gràcies, Bof! Ens cuidem. Hòstia, m'he matat. Sí, estic molt no? Sí? Bon dia! Avui un dia bastant tranquil. Pel matí edito una mica els vídeos, després em poso a cuinar un plat boníssim, que són albergínies farcides. Bof! Per la tarda escric alguna postal i surto a córrer. Acabo de parar l'estrava, que volia dibuixar la lletra S, perquè dimecres vaig dibuixar la E, dimarts. Ara tengo la S perquè volia escriure Estocolm. M'ha quedat com un xorro per Déu. Volvemos a patinar. Han llegado los reyes. ¡Opa! Regalito de Navidad. Hostia, cómo suena esta cafetera,
Primer unboxing de Amazon de... Mi cafetera. Pablo, Media tapa. pretende invitar a todos a café. Es, o sea, es minúsculo, pero bueno. ¿Cómo que minúsculo? Si mide por lo menos Es por enorme, es cuatro enorme, metros. perdón, es enorme. Y es todo transito de Judith. Claro. Nueva comida. Lo cerramos, Y eso es el otro. Nuestro cable. ¿Y esto? También de Judith. O sea, todo lo raro va a ser de Judith. Drogas. Los micros, ¿eh? Ah, bueno. Sí, sí, está todo helado. Ah, ¿tu trípode? ¿Para qué? Tiene una pinta, ¿eh? Porque si al final vamos a montar aquí. Al final vamos a optar por la opción droga. Tenemos ya una. Ah, gorda, Ah, gorda. Una basurita. No sé. Esto es lo mejor. Adaptador. iPhone. Dios. Probando el trípode. Bueno. Primera prueba de trípode. Yes. Hasta aquí el unboxing. Últim dia, avui visitem una ciutat superxula que ho veureu en un altre vídeo. Bienvenidos al ayuntamiento más pequeño I per la tarda me'n vaig a l'assaig de castells, que aquí hi ha una colla superxula, que són els castellers d'Estocolm, i van de groc. Res més. Són 2:15 de la nit i estic arribant a casa. Fins aquí el meu vlog setmanal. Espero que us hagi agradat.